L'Ajuntament d'Es Castell ha repartit el darrer mes de vers 8.000 targetes de resident per poder aparcar al centre. Fa 15 dies que ha entrat en vigor la nova ordenança que prohibeix als no residents deixar el seu cotxe als carrers del poble entre les 6 i les 12 del vespre, excepte a les zones de Santa Anna, Sol de l'Este i Son Vilà. Però no va ser fins al passat divendres, 1 de juliol, que es començava a sancionar. La idea d'ajudar els residents de cara a estiu, que quan hi ha problemes d'aparcament, és una bona idea. El que passa que segons la zona d'Es Castell és més fàcil trobar aparcament o és més difícil. És que a partir de les 7:30 a 8 ja era impossible aparcar. I ara jo crec que un poquito más fácil sí que lo tenemos, la verdad que sí. Cales Fonts és un dels punts més concorreguts del municipi a l'estiu. Ahir vespre tots els restaurants eren plens. Alguns dels visitants desconeixien la nova mesura sobre els aparcaments del centre i d'altres ja van optar directament per deixar el cotxe als afores. Complicat ho és una mica, les coses com són. Vull dir que has de rodar bastant i al final n'he arribat a trobar. Sí, hemos aparcado en la entrada de Es Castell, en el parking que está señalizado a la izquierda. Comerciants i residents coincideixen que la informació és escassa per als turistes i demanen que s'intensifiqui la senyalització d'aquest nou sistema que romandrà vigent fins al 30 de setembre. Ahora mucha gente no sabe, no lee los letreros aquí porque por la noche no se van a fijar. Si estaban acostumbrados a aparcar en cualquier sitio y ahora ellos no lo saben y van a tener una multa cuando vengan a cenar aquí. Falta informació per a resta de gent. Faltaria tal vegada cartells en anglès. Els restauradors temen que informar sobre la sanció per aparcar al centre dissuadeixi els turistes i triïn altres indrets on anar a sopar.